Després de 21 anys d'ocupar el càrrec de secretari general de l'UGT del País Valencià, Rafael Recuenco serà rellevat en el 6è Congrés Nacional del Sindicat, que ha començat esta vesprada. El presumible substitut serà l'actual secretari de la Federació de Fusta i Construcció, Conrado Hernández, que ja va anunciar la seva intenció de presentar-se a la Secretaria General després que Recuenco anunciara que es retirava. D'esta manera, en 2 mesos hauran canviat els 2 dirigents històrics dels sindicats majoritaris al nostre país, ja que, com recordaran, l'actual secretari general de Comissions Obreres, Francesc Molina, va prendre possessió del càrrec al febrer després de suplantar Joan Cifre. A més del conclau que tindrà lloc dissabte, el Congrés marcarà els nous reptes de l'organització en estos temps de crisi, així com la millora de l'atenció als afiliats i els serveis. Per això participen 301 delegats que representen els vora 120.000 membres. Avui, a més, s'ha comptat amb la presència del secretari general de l'UGT estatal, Cándido Méndez. Tampoc han faltat a la cita polítics rellevants com el delegat de govern, Ricardo Peralta, o el secretari del PSPB, Jorge Alarte.